Ens queden 3 punts per veure dins del comitè tècnic. El primer que us parlaré serà del Fòrum Camp. El Fòrum Camp no és una altra cosa que intentar transmetre a tots els entrenadors d'èlit la sabidoria que tenen entre ells. És un fòrum que volem fer i difondre a tots els nivells, sobretot a nivell d'ACB, Liga L'Esport, Le Plata, Liga EVA, per poder avançar i millorar en tots els aspectes tècnics. A sobre d'aquest fòrum fem un campus amb personal o amb nanos de cert nivell que puguin aprendre i afavorir-se d'aquests aspectes d'aquests entrenadors. L'altre punt que tenim és el tema de les seleccions. Sempre hem estat al capdavant en totes les seleccions, en tots els campionats de Catalunya, en tots els campionats d'Espanya, de seleccions hem estat al capdavant. I això és el que volem mantenir. Volem mantenir aquest punt d'estar sempre amunt, intentant millorar cada dia més. I l'últim punt és el de la tecnificació. El que volem en aquest cas és aprofitar tot el que està fent el territori com Lleida, Girona i Tarragona per difondre i millorar la tecnificació dels minis a infantils al territori de Barcelona.